Jornada de portes obertes avui al Parc de Bombers d'Inca, una oportunitat perquè la gent conegui de prop la seva feina i el material que fan servir, tant per extingir els focs com per salvar els excursionistes, sobretot. La grua del camió és el que més ha cridat l'atenció, sobretot els infants que no han dubtat a pujar-s'hi. També les autoritats, que han vist en primera persona com utilitzen les lliteres per salvar els qui han tingut algun accident a la muntanya. Al Parc d'Inca hi fa feina un caporal i 6 bombers. Mallorca disposa d'un total de 8 parcs de bombers. Ara piques aquest. Guay, porque a mí me gustan las alturas y pues me ha gustado. Me tengo vertigen cuando bajaban. Ha ido súper guay. Hemos ido a lo más alto y he visto toda la ciudad. Aquest tipus de jornades, acostar a la gent cosetes que poden fer a casa seva per intentar no posar-se en risc i que no haguem d'intervenir. El nostre objectiu és no haver d'intervenir realment, perquè és quan estem més a gust, perquè la part preventiva s'ha fet bé.